Miss Soler i Che Arana, i per tant l'Orfeó català també interpreti els segadors. Això serà d'aquí uns instants, estan ja preparats, ho veiem just al davant nostre, d'aquí uns minuts hauran de començar, i per tant això hauria de fer que aquest punt de col·lapse que hi ha ara mateix aquí a la plaça Tetuan comencés a desembussar, perquè aquí on són totes aquestes persones és on haurà d'anar arribant aquesta manifestació que avui apleguen milers i milers de persones a Barcelona. D'alguna manera, la gent que està concentrada aquí a la plaça Tetuan haurà de saber també, o se'ls haurà de comunicar, que un cop s'hagi interpretat els segadors i s'hagin llegit aquests punts finals de la manifestació, és una manera de dir-los que acaba la manifestació, que acaba per ells, per dir-ho així. Però si no es mouen d'aquí, serà difícil que la resta de manifestants puguin assistir també en aquests actes. Mira, Joan Carles, aquest és el recorregut, que ho tinguin clar els espectadors. Des del punt de dalt de tot, avinguda Diagonal amb Passeig de Gràcia, ple encara a aquesta hora a vessar. I són 7:15 del vespre. Segons les previsions, a les 8 la capçalera de manifestació havia de ser Tetuan. Doncs bé, no hi estarà segur. Bon vespre, Catalunya! Des d'aquí, des de la Gran Via amb Passeig de Gràcia, i com senten de so darrere meu, s'està llegint ja aquests punts des de l'escenari de la plaça Tetuan. Som una nació, nosaltres decidim. En nom de l'organització, gràcies a tots i a totes per la vostra presència i gràcies a les més de 1.500 entitats i organitzacions del país que s'hi han adherit i han fet possible aquesta mobilització històrica. Aquesta manifestació és una resposta massiva que aplega diferents entitats de la societat civil, institucions, opcions polítiques, sindicats. Tenim visions diferents sobre l'autogovern i l'Estatut aprovat al setembre del 2005. Però ens hem unit davant d'una demanda legítima i compartida: el nostre dret a decidir com a poble. La retallada d'aquest Tribunal Constitucional a l'Estatut de Catalunya, després que aquest hagi estat avalat per la sobirania del poble català mitjançant referèndum, no és democràticament admissible. És un atac a la sobirania del poble de Catalunya i a la democràcia. Per això fem aquesta manifestació en defensa dels valors democràtics, per reclamar el respecte a la voluntat del poble expressada en referèndum. Catalunya, com tota nació, té el dret inalienable per cap Constitució de decidir lliurement el seu futur i aspirar, si vol, a la plena sobirania. Som una nació. Nosaltres decidim.
Tot seguit cantarem els Segadors, l'himne nacional de Catalunya. És per això que us deixem amb els cantaires dels cors de l'Orfeó Català dirigits per Esteve Navona. Moltes gràcies. En nom de l'organització us demanaríem, si us plau, que anéssiu avançant, perquè aquesta manifestació és tan gran que està molta gent aturada molt enllà. Està absolutament col·lapsat tot, per tant hauríeu d'avançar i deixar que els de darrere vagin venint. Gràcies. Moltes gràcies. Si us plau. Imatges en directe de l'Avinguda Diagonal amb Passeig de Gràcia i hem sentit com la Txell Arana i en Lluís Soler demanaven a tota aquesta munió de gent que ha escoltat aquests punts que s'han llegit des de l'escenari d'aquí de la plaça Tetuan i després d'haver sentit l'himne nacional de Catalunya, els Segadors, per part dels cors de l'Orfeó Català, intentin començar a caminar cap a on puguin i la gent ho està començant a fer. És la petició que es fa perquè aquesta Gran Via de les Corts Catalanes de la ciutat de Barcelona pugui anar desembussant i tota la manifestació que hi ha just al darrere, totes aquestes persones que estem veient al Passeig de Gràcia puguin avançar i acabar de fer el recorregut i que també pugui arribar fins aquí la capçalera de la manifestació. Que pugui acollir la resta dels manifestants, així és, i que també ells puguin assistir a la lectura novament d'aquests punts finals del sentit de la manifestació, en què es posa de manifest també que no només és una manifestació contra la sentència del Constitucional, sinó també en defensa de tot el procés democràtic en què s'ha seguit
l'aprovació de l'Estatut i del procés democràtic en general de l'autogovern de Catalunya, i també podran escoltar les notes del himne nacional interpretada també successives vegades, sens dubte, al llarg d'aquest vespre per les veus de l'Orfeó Català. I la gent sembla que ho vol sentir, la gent vol arribar fins aquí, fins a la plaça Tetuan, perquè ens diuen que aquells que ja no poden baixar pel Passeig de Gràcia, el que estan intentant fer, el que estan fent és baixar per la Rambla Catalunya, que és la paral·lela a un costat, i també pel carrer Pau Claris. És el que està fent la gent que no pot caminar, que no pot avançar per aquest Passeig de Gràcia ple de gom a gom que estem veient en aquest 10 de juliol del 2010, en aquesta manifestació en defensa del procés democràtic després de l'aprovació del referèndum de l'Estatut el 2006 i de la retallada per part del Tribunal Constitucional. Per tant, ja podem assegurar que no és només un col·lapse per la munió, per la quantitat de gent del Passeig de Gràcia i de la Gran Via, sinó també dels carrers paral·lels, també els perpendiculars que arriben. Per tant, és tot el centre de la ciutat de Barcelona que en aquests moments es troba ocupat, en ple de manifestants, amb aquesta reivindicació. Senyeres, estelades que acompanyen, que porten aquests milers i milers de manifestants. De moment, no es donen dades de participació. Fa 1 hora i 3/4 que hauria d'haver començat aquesta manifestació, a caminar. No ho ha pogut fer ben bé fins fa 1 hora la capçalera. Hem sentit, per exemple, l'alcalde Hereu dir que és una manifestació sense precedents. Altres representants polítics han parlat, en aquest cas, per exemple, Xavier Trias, d'una manifestació extraordinària. Eren valoracions que recollíem just a peu de manifestació. Així és, ho feia Jaume Freixas, ho feia Agnès Marquès. Tenim una nova connexió ara amb Jaume Freixas, no sé si per aportar nous testimonis o per donar-nos fe, constància de que